M'agrada molt la composició de la música, està molt ben feta i això. I després del taller m'agraden molt les expressions i els sentiments de cada persona que fica amb aquell escrit que passa a la pantalla. M'ha trobat molt bé. Que sorprèn és que les coses sorgeixin, no? Perquè del no-res sorgeixi una melodia és una cosa molt curiosa, i que aquesta melodia sorgeixi de diferents persones, a mi sempre me sorprèn, no? La creativitat és el sorgiment d'algo que està en el no-res o que està latent i, no sé, pot estar latent i nosaltres no hi podem accedir. El projecte, o sigui, la proposta era intentar crear un espai per compartir històries de vida de manera que s'haguessin, o intentar que s'anessin entrellaçant per trobar el lloc comú, no? L'empatia, no? De veure que segurament el que mou, bueno, el que mou a tot ser humà, doncs hi ha diversos punts, no? que ens mou, la vida, l'amor i l'amor, no? Una mica. I era, doncs, treballar això, no? Treballar amb el nostre passat i posar-ho en conjunt. M'han donat una lletra que s'havia fet de manera coral, de manera entre tots els usuaris i cantaires de l'Orfeó, i també una música que jo m'he encarregat de transformar-la en una cançó per a cor a quatre veus, amb un piano, una bateria, un baix elèctric, unes cordes, etc. I que vam poder gravar, doncs, a l'Espai Orfeó i fer, doncs, que la cançó, que al final va començar com una mena de llavor, amb només una melodia i unes lletres, s'hagi convertit, doncs, en tota una cançó on hi han participat molta gent. La veritat és que les activitats van ser molt variades, totes elles molt creatives, i el que m'ha fet molta gràcia és que tota la part de la cançó, tal com han comentat a la presentació, la veritat és que hem identificat molt tot el que ens va anar sortint, que de fet va aconseguir que anés sorgint. Vam fer moltes coses, vam parlar, vam dibuixar, vam riure, vam plorar. Vam ficar els nostres sentiments a flor de pell i això és dur. És dur quan no estàs acostumat o quan et toquen els sentiments et remenen moltes coses. I a vegades penses, renoi, no estic tan lluny d'aquesta gent, ells no estan tan lluny de mi.